Avui ens endinsem en una obra d'art que és molt més del que sembla a simple vista. Anem a descobrir el viatge de Papet, una escultura que no només explica històries, sinó que, de fet, ens ensenya a crear-les. Mireu això. És espectacular, oi? No és només una escultura. És tot un món plantat al mig d'un carrer. Una explosió de color, de fantasia i de tradició, és clar. I el més bo és que cada raconet, cada figura, sempre que ens vulgui xuxojar un secret. I si us digués que una obra d'art com aquesta pot arribar a ensenyar un idioma? Sembla una bogeria, oi? Doncs prepareu-vos, perquè aquesta escultura no està feta només per mirar-la. No, està dissenyada per interactuar-hi, per ensenyar, i ho fa d'una manera que és senzillament brillant. Bé, per entendre tot aquest misteri, primer hem de, com qui diu, pelar la cebolla. Anem a veure les capes que amaga aquesta escultura. Què és exactament? I quina història ens vol explicar? Doncs miri, això és el que s'anomena una falla. És una tradició increïble de València. Els artistes fallers, passen mesos construint aquestes meravelles gegants. Sovint hi posen un bon toc d'humor, de sàtira, i després d'exposar-les durant les festes, arriba el gran final, un espectacle de foc on tot es crema. És una passada. Però la clau de tot plegat no és a la vista de tothom. Cal apropar-s'hi. Mireu bé. Veieu aquell nen amb la gorra allà assegut a la taulada amb un llibre? Doncs ell és en Papet, i ell és la clau de tot. I com obrim la porta a aquest món? Doncs resulta que tots els secrets de l'escultura no estan a l'escultura mateixa, sinó guardats en un diari. Un diari molt especial. I aquí el tenim, en Papet, un petit explorador amb un secret enorme, un diari màgic. Aquí és on apunta i dibuixa tot el que descobreix a les falles. I el diari mateix ens fa una invitació. Avui obrirem el seu diari junts. Doncs vinga, som-hi! Aquí és on comença la màgia de debò. Fixeu-vos, en una banda, a l'escultura, tenim en Papet menjant tomàquets, i a l'altra, que hi ha el seu diari. Estimat diari, avui he visitat l'horta i els tomàquets estan boníssims. Ho veieu? L'escultura i el diari parlen entre ells, estan totalment connectats. I no s'acaba aquí, La connexió va més enllà. Mirem una altra escena. Un artesà treballant la ceràmica al seu taller. Preciós. I què diu el diari d'en Pepet? Doncs el seu somni. De gran seré ceramista. És increïble. Cada detall de la falla és com una pàgina del seu diari feta realitat. Així que tenim l'escultura, el diari, l'horta, la ceràmica. Com lliga tot això? Doncs aquí ve la part més bonica. El projecte fa un pont meravellós entre aquests oficis tradicionals i una cosa que fem tots cada dia sense pensar-hi, construir frases. Aquesta taula és clau. Ho resumeix tot de meravella. Pensem-hi, tenim dues tradicions valencianes potents. L'agricultura, a l'horta, i la ceràmica, al taller. A l'horta, quina és l'eina? L'aixada. El producte, el tomàquet. I la màgia, la terra i l'aigua. Ara anem al taller. L'eina és el pincell. El producte, un test per a l'alfàbega. La màgia, l'argila i el foc. Aquesta estructura de 3 parts, eina, producte, màgia, és fonamental. Quedem-nos amb ella. I aquí, pam, arriba el quid de la qüestió. Aquesta és la gran idea. Crear una frase és com fer de ceramista. Igual que un artesà modela l'argila, nosaltres modelem les paraules per crear històries. És una idea preciosa, oi? Però com funciona a la pràctica? Doncs ara és el moment. Ara descobrirem el secret pedagògic que s'amaga darrere de tot això. De l'art, de la història, és hora d'obrir la caixa d'eines. Perquè el que tenim aquí no és només un conte bonic. És una eina per aprendre, i una de molt potent. De fet, s'inspira en el mètode Montessori. Com? Doncs fent servir formes i colors per entendre les peces que formen una frase. La gramàtica feta visual. Comencem pels fonaments, per la base de tot. El substantiu. Aquí el representen com una piràmide, negra, sòlida. Té sentit, oi? És el que dona nom a les coses que podem veure i tocar. El tomàquet, la falla, el foc, les coses reals que veiem a l'escultura. Després, al costat, hi tenim l'adjectiu, una piràmide blava. Aquesta és la peça que afegeix el color, els detalls, les qualitats. Ja no és només una falla. Ara és una falla bonica. Ja no és un tomàquet qualsevol, és un tomàquet vermell. I ara, el que per a mi és la peça l'estrella, el verb. Un cercle vermell, vibrant, ple d'energia. Perquè això és el verb, oi? És el motor de la frase. L'acció que fa que tot es mogui, que la història tingui vida. Els artesans pinten. En Papet menja. Els petards exploten. Mirem un exemple pràctic. La frase «Papet tira petards sorollosos».
Veiem el cercle vermell sota la paraula tira i la descripció és que no pot ser millor. El verb és el foc de la frase, brutal. Connecta la gramàtica directament amb l'ànima de les falles. I aquesta altra metàfora visual és que genial. Per explicar què fa un adjectiu, mireu què diu. L'adjectiu decora la frase, igual que el pincell decora el text. És que no es pot explicar millor. És una forma superintuïtiva i, a més, molt bonica d'entendre per a què serveix cada paraula. Molt bé, doncs ara que hem vist les peces petites, fem un pas enrere. Mirem la imatge completa. Com encaixa tot això? L'art, la història d'en Pepet, la gramàtica de colors, com s'uneix tot per crear una idea realment potent. I aquí ho tenim, el moment eureka. Aquest esquema ho connecta tot a la perfecció. Pensem-hi, la força de la natura, l'agricultura, inspira l'art, la ceràmica, i aquest art, aquesta artesania, ens dona les imatges, les metàfores, per entendre el llenguatge. És un cercle virtuós, un cicle perfecte, on tot, absolutament tot, està connectat. Per tant, el missatge de fons és potentíssim. Ens diu que aprendre un idioma no ha de ser un rotllo de memoritzar regles i ja està. Pot ser un procés creatiu, com ser un artesà, perquè el llenguatge al final és això, una tradició viva, una cosa que una comunitat sencera crea, modela i comparteix, exactament igual que es fa amb una falla. I amb això, el nostre viatge en Pepet arriba al final, però ens deixa amb una reflexió que té molta força. El que ens recorda tot aquest projecte és que les històries es poden construir de 1000 maneres diferents, amb paraules sí, però també amb argila, amb ninots i fins i tot amb foc. I ens deixa una pregunta flotant a l'aire. Si avui dia algú construís una escultura així per explicar una història, quina història hauria d'explicar?